Sabíeu que al nostre municipi llancem 1.600 quilos de matèria orgànica cada dia? Però un 10% del que llancem ho hauríem pogut aprofitar abans de llançar. Aprofitant aquestes restes, podem fer plats deliciosos, com els que veurem a continuació. Però primer, un consell. Abans de cuinar o menjar, cal rentar-se les mans. Tinc gana! Què podríem menjar si aquí només hi ha restes de menjar? També tenim pollastre, blat de moro i xampinyons. Jo tinc pa d'ahir i tomata. Ho ajuntem tot i ho fiquem al forn perquè estigui ben calent. Tenim el pa i li fiquem tomata. Tallem el pernil dolç a trossets. Posem tot el que tinguem. Ho hem tingut 10 minuts al forn. Si te sobren paninis, els pots tallar en porcions i guardar-los en un tàper i posar al bol. Quina bona pinta aquests paninis! Doncs ja veuràs la pròxima recepta. Ahir vam fer amanida i va sobrar molta tonyina. Jo tinc molts calbassons de l'hort. Podem buidar-los i barrejar-los amb la tonyina. I amb la barreja els farcim i els posem al forn. Rentem la verdura, tallem els carbassons i els buidem. Bullim els carbassons i tallem la polpa ben petita. Ho sofregim tot amb ceba i tomata i afegim pa ratllat. Farcim els carbassons i els posem a gratinar. Bon profit! Si poseu productes nous a la nevera, poseu-los al fons. Perquè si els posem a davant, els de darrere caducaran. Quina recepta tan bona! També podem utilitzar pebrot o tomata. I pels més llaminers, l'últim plat del dia. Voleu que després a berenar? Aquí tenim pomes, però són molt madures. A casa tenim galetes i mantega. Ho xafaré i ho barrejaré tot. Ho vaig a buscar. I a sobre de la barreja hi podem posar formatge fresc. I a dalt de tot, la poma cuita a trossets. Barregem la galeta i la mantega per fer la base. Pelem la poma i la tallem en daus. La posem a la paella amb una mica d'aigua i sucre. Posem formatge d'untar sobre la base. Posem la poma cuita sobre el formatge. I el toc final. I a berenar.
Pensem quants menjarem. Fem la recepta amb la quantitat necessària. Ja ho heu vist. Podem fer plats deliciosos amb les restes de menjar. Tu decideixes, és a les teves mans. Tu tria!